Benvinguts i benvingudes. En aquest vídeo us presentarem la principal novetat de la nova web corporativa, la nova àrea privada dels col·legiats. Es pot accedir a ella a través del botó Gestors administratius de la pàgina d'inici o des de la part superior. Una vegada dins, el que veiem és pràcticament una altra web diferenciada per als col·legiats. Com veurem més endavant, tots els continguts que es mostren aquí es poden personalitzar. En aquesta pàgina trobareu els últims continguts, tant notícies com documents i enviaments relacionats amb els vostres interessos. A la part inferior teniu disponible un calendari en el qual es visualitzaran els actes del col·legi i podreu veure les formacions a les quals us heu inscrit. En el menú lateral es troben els accessos directes a diferents serveis externs, així com el Formacògec i la borsa de treball. Gràcies a aquest nou sistema, per accedir a ells ja no us haureu de loginar de nou ni recordar-vos de més contrasenyes. Des d'aquí també podreu accedir a tot l'històric de notícies i documentació que ara compta amb un potent cercador, que permetrà que trobeu més fàcilment tot allò que necessiteu. També podreu accedir a la nova eina de material de comunicació, a la qual tindreu disponibles diferents elements de les campanyes de comunicació actives del col·legi que podreu utilitzar. A més, podreu descarregar els diversos logotips del col·legi. A suport teniu disponibles els tutorials del nou web, així com un formulari de suport per a temes relacionats amb el web. L'apartat de serveis també està totalment renovat. A partir d'ara, els serveis que ofereix el col·legi estan ordenats per temàtiques. Podreu sol·licitar l'accés a un servei directament des d'aquí. Podreu fer el seguiment de l'estat de les vostres sol·licituds a la secretaria virtual, des de la qual també podreu accedir als serveis que realitzen amb el servei d'atenció al col·legiat, com ara sol·licituds de certificats, segells, canvis de dades. Aquí podreu veure si la vostra petició s'està tramitant correctament, si heu d'aportar més documentació o si hi ha cap incidència. Per últim, us presentem el vostre perfil, el punt més important d'aquest nou sistema. A partir d'ara, al vostre perfil podreu accedir i modificar algunes de les vostres dades personals sense haver d'enviar butlletes al servei d'atenció al col·legiat. Això permetrà que la gestió d'aquests canvis sigui molt més àgil i es realitzi pràcticament de manera instantània. Per a altres que necessàriament han de ser validats pel col·legi, teniu l'accés als documents de sol·licitud com en el cas de les dades de facturació. Com ja hem apuntat abans, aquí podreu veure també l'estat de les vostres peticions i consultar l'històric de les sol·licituds enviades al col·legi. A la pestanya Interessos i privacitat podreu definir el correu al qual voleu rebre les informacions del col·legi i també definir els vostres interessos. Si desmarqueu algunes de les opcions, no rebreu circulars sobre aquest tema ni es mostraran a la plana d'inici de l'àrea privada. No obstant això, podeu consultar els documents i les notícies en qualsevol moment. Això està molt lligat a un altre punt molt important. A partir d'ara podeu donar d'alta als vostres empleats i decidir quina informació voleu que rebin. Això permetrà alleugerir la càrrega de correus informatius i repartir la informació als diferents departaments de l'empresa. Podeu definir tants perfils diferents com empleats donats d'alta al registre d'empleats tingueu. Per defecte us apareixeran aquí i fent clic a sobre del seu nom podreu definir la informació que voleu que rebin. A Informació col·legial podeu veure els serveis als quals esteu donats d'alta i també la informació que es mostra sobre vosaltres al cercador de gestors de la web. Aquí podreu gestionar les especialitats de la vostra gestoria, visualitzar els despatxos que es mostren a banda de la vostra informació com a gestor administratiu col·legiat i visualitzar la quantitat de gent que ha accedit a la vostra fitxa personal. A l'apartat de l'empresa podreu veure la informació dels despatxos i gestionar l'alta o baixa si és necessari. Com podeu veure, gràcies a aquesta nova àrea privada, la relació amb el col·legi serà encara més àgil. Aquest web, a més, continua desenvolupant-se per adaptar-nos als nous temps i ja estem treballant en noves funcionalitats i millores, com ara la consulta de factures.
Esperem que aquesta nova eina sigui pràctica per al vostre dia a dia i que ens feu arribar les vostres propostes per continuar creixent. Benvinguts i benvingudes. En aquest vídeo us presentarem la principal novetat de la nova web corporativa, la nova àrea privada dels col·legiats. Es pot accedir a ella a través del botó Gestors administratius de la pàgina d'inici o des de la part superior. Una vegada dins, el que veiem és pràcticament una altra web diferenciada per als col·legiats. Com veurem més endavant, tots els continguts que es mostren aquí es poden personalitzar. En aquesta pàgina trobareu els últims continguts, tant notícies com documents i enviaments relacionats amb els vostres interessos. A la part inferior teniu disponible un calendari en el qual es visualitzaran els actes del col·legi i podreu veure les formacions a les quals us heu inscrit. En el menú lateral es troben els accessos directes a diferents serveis externs, així com el Formacògec i la borsa de treball. Gràcies a aquest nou sistema, per accedir a ells ja no us haureu de loginar de nou ni recordar-vos de més contrasenyes. Des d'aquí també podreu accedir a tot l'històric de notícies i documentació que ara compta amb un potent cercador, que permetrà que trobeu més fàcilment tot allò que necessiteu. També podreu accedir a la nova eina de material de comunicació, a la qual tindreu disponibles diferents elements de les campanyes de comunicació actives del col·legi que podreu utilitzar. A més, podreu descarregar els diversos logotips del col·legi. A suport teniu disponibles els tutorials del nou web, així com un formulari de suport per a temes relacionats amb el web. L'apartat de serveis també està totalment renovat. A partir d'ara, els serveis que ofereix el col·legi estan ordenats per temàtiques. Podreu sol·licitar l'accés a un servei directament des d'aquí. Podeu fer el seguiment de l'estat de les vostres sol·licituds a la secretaria virtual, des de la qual també podreu accedir als serveis que realitzen amb el servei d'atenció al col·legiat, com ara sol·licituds de certificats, segells, canvis de dades. Aquí podreu veure si la vostra petició s'està tramitant correctament, si heu d'aportar més documentació o si hi ha cap incidència. Per últim, us presentem el vostre perfil, el punt més important d'aquest nou sistema. A partir d'ara, al vostre perfil podreu accedir i modificar algunes de les vostres dades personals sense haver d'enviar butlletes al servei d'atenció al col·legiat. Això permetrà que la gestió d'aquests canvis sigui molt més àgil i es realitzi pràcticament de manera instantània. Per a altres que necessàriament han de ser validats pel col·legi, teniu l'accés als documents de sol·licitud com en el cas de les dades de facturació. Com ja hem apuntat abans, aquí podreu veure també l'estat de les vostres peticions i consultar l'històric de les sol·licituds enviades al col·legi. A la pestanya Interessos i privacitat podreu definir el correu al qual voleu rebre les informacions del col·legi i també definir els vostres interessos. Si desmarqueu algunes de les opcions, no rebreu circulars sobre aquest tema, ni es mostraran a la plana d'inici de l'àrea privada. No obstant això, podeu consultar els documents i les notícies en qualsevol moment. Això està molt lligat a un altre punt molt important. A partir d'ara, podeu donar d'alta als vostres empleats i decidir quina informació voleu que rebin. Això permetrà alleugerir la càrrega de correus informatius i repartir la informació als diferents departaments de l'empresa. Podeu definir tants perfils diferents com empleats donats d'alta al registre d'empleats tingueu. Per defecte, us apareixeran aquí i fent clic a sobre del seu nom podreu definir la informació que voleu que rebin. A Informació col·legial podeu veure els serveis als quals esteu donats d'alta i també la informació que es mostra sobre vosaltres al cercador de gestors de la web. Aquí podreu gestionar les especialitats de la vostra gestoria, visualitzar els despatxos que es mostren a banda de la vostra informació com a gestor administratiu col·legiat i visualitzar la quantitat de gent que ha accedit a la vostra fitxa personal. A l'apartat de l'empresa podreu veure la informació dels despatxos i gestionar l'alta o baixa si és necessari. Com podeu veure, gràcies a aquesta nova àrea privada, la relació amb el col·legi serà encara més àgil.
Aquest web, a més, continua desenvolupant-se per adaptar-nos als nous temps i ja estan treballant en noves funcionalitats i millores, com ara la consulta de factures. Esperem que aquesta nova eina sigui pràctica per al vostre dia a dia i que ens feu arribar les vostres propostes per continuar creixent.